vinga, exèrcit, anem a conquistar el poble més petit, que és com un mosquit. I tothom va fer 1, 2, 3, va, anem a fer l'exèrcit cap allà. La Biblioteca Josep Soler Vidal s'ha sumat a la celebració del Dia Internacional de la Pau amb honor del conte especial. La narradora de contes, Montmas, ha estat l'encarregada de traslladar els més petits fins al fons del mar, amb una història de pirates i peixos farcida de petits conflictes que els propis infants havien de resoldre. En totes les històries, quan les trio, bàsicament el que busco és que diguin i que m'expliquin a mi, i per mi és ètic i lògic que la pau ha d'estar cada dia, no? I que els conflictes realment no serveixen absolutament per res. Mira, fins i tot al damunt de l'escenari hem jugat a fer un conflicte i ens ha fet mal de veritat. Amb aquesta activitat especial, la biblioteca escalfa motors per la nova temporada de l'Hora del Conte, que arrencarà a l'octubre. Si bé la programació estable de l'Hora del Conte comença sempre el primer dimarts d'octubre, al setembre cau aquest dia, que és el Dia Mundial de la Pau, i que sempre el celebrem. És una activitat que acostumem a programar una Hora del Conte conjuntament amb Igualtat i Ciutadania, i és una col·laboració fantàstica i que com que acaba en setembre s'està celebrant i que sigui setembre. I a més és un començament, un tastet de tota temporada del conte que vindrà amb les noves mesures, els nous protocols que ens deixaran incloure més gent amb espais tancats, perquè ara fa bo, però aviat ja haurem de tornar, perquè s'arriba l'hivern, la tardor i l'hivern, i haurem de tornar als espais tancats. Aquesta Hora del Conte especial va culminar amb un taller en el que els infants van poder pintar un seguit de lletres per formar una declaració d'intencions. La pau al món comença aquí.